Blau. Som-hi? Esteu a punt? Muriel, doncs, per què aquesta campanya? Quin se... La perfil, pel més enrere. Per què aquesta campanya? Quin és l'objectiu? L'objectiu és ser aquí on hi ha més de 90.000 persones que estan tractant de progrés tecnològic i els hi volem explicar, o volem que una part d'ells almenys sàpiguen que estan en un país que està tractant del seu progrés nacional i social. I això és el que fem, explicar-los que són a Catalunya, que a Catalunya s'està pensant de quina manera vol organitzar la seva manera, la nostra manera d'estar en el mapa. Estem explicant que volem que en el mapa d'Europa i en el mapa del món hi surti el color català. I pensem que en un congrés internacional com és aquest, d'alta tecnologia, és un lloc molt adequat per fer-los conèixer que nosaltres estem volent ser la nostra taqueta de color en el progrés internacional. Ho heu fet editant uns tríptics i amb missatges molt senzills i directes. No? Amb missatges molt senzills i directes. Sou a Catalunya, què està passant? Estan passant coses. Per sort, ara ja hi ha molta gent que sent curiositat pel que fem i pel que passa. I la pregunta de què us passa, què voleu, és una pregunta que la sentim repetidament. Doncs els hi volem donar l'oportunitat de sentir algunes respostes. Què passa? Que volem decidir el nostre futur, que volem ser amics primer dels nostres veïns espanyols i després, evidentment, de tots els altres pobles d'Europa i del món. Però per poder ser amics necessitem poder desenvolupar plenament la nostra personalitat. I això és el que estem reclamant. En quina mesura el ressò a l'exterior ajudarà al procés? En gran mesura, en gran mesura. L'èxit del moviment en el que estem immersos, aquesta nostra voluntat de ser el món en tant que catalans, tindrà, serà una realitat aquest èxit en la mesura en què tinguem amics a l'exterior, en què suscitem no només l'interès, sinó la simpatia d'altres persones i altres països arreu del món. Necessitem el reconeixement internacional, això és molt, molt important. Aquesta acció concreta, ara hi ha una cinquantena de voluntaris repartint el tríptic, a la tarda hi haurà 50 més, i que jo sàpiga, em penso que ho fem avui. Pues Muriel, no sé si en castellà podries explicar-nos una miqueta doncs, l'objectiu de la iniciativa, què esteu fent, bueno, què esteu fent l'objectiu i una mica doncs, el que preguntava el meu company, una miqueta doncs, a la importància que a l'estranger també tenia aquest recolzament. Bueno, cuéntenos, Muriel. Sí, sí, sí. Estamos aquí en realidad buscando amigos internacionales. Queremos explicar a los congresistas que han venido hoy aquí y que estarán aquí estos días, que están en Cataluña, que están en un país en el que se están moviendo cosas. Ellos están tratando de progreso técnico y nosotros estamos tratando de progreso nacional y social. Y queremos que sepan que somos una comunidad con una cultura, con una lengua y con un deseo de decidir nuestro futuro. Y que nuestro futuro pasa por la voluntad de poner nuestro color en el mapa. Pensamos que el mapa de Europa será más rico si hay un color distintivo, que es el color catalán, un color amigo de los otros colores, pero el propio. Cuéntanos la iniciativa que estáis desarrollando. ¿Repartís trípticos con mensajes muy claros? Cuéntanos. Repartimos este tríptico que pone la pregunta, ¿qué está pasando en Cataluña? Esta pregunta la oímos, por suerte, cada vez más veces de labios de amigos o de conocidos extranjeros. Y les queremos dar algunas pistas para responder a esta pregunta. ¿Qué está pasando en Cataluña? ¿Algo se mueve en Cataluña? En una Europa en construcción somos un elemento muy dinámico. ¿Y qué es lo que se está moviendo? Lo que se está moviendo es esta voluntad popular de decidir el futuro, de decidir de qué manera queremos organizar nuestra relación con España y con el mundo. Queremos ser amigos
de España, no tenemos nada en contra de nuestros conciudadanos españoles, queremos ser buenos vecinos, pensamos que el estar dentro del Estado español ha agotado las posibilidades de nuestro pleno desarrollo cultural, lingüístico, nacional. ¿El apoyo internacional es importante que se conozca? Claro, el apoyo internacional es muy importante porque si estamos ante una aventura tan importante como querer construir un nuevo Estado en el conjunto europeo, esto se hace primero con nuestra firme voluntad, después con una negociación con el Estado del que formamos parte, que es España. Y para que esto se haga de una manera pacífica, feliz, como queremos, necesitamos amigos internacionales. En algún momento quizá un arbitraje, pero aquí lo que buscamos son amigos. Muy bien. Moltes gràcies, Muriel. Gràcies. No sé si us podem gravar la iniciativa.